Faré jo mateix aquesta compareixença davant dels mitjans de comunicació i volíem, sobretot, comentar el final de tot aquest sainet al que hem assistit amb el pacte dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya, que finalment, com ja tots ens podíem imaginar, Convergència i Unió ha pactat amb el Partit Popular, amb el seu aliat estratègic, i avui el senyor Homs ha lloat la generositat i la responsabilitat del Partit Popular amb els pressupostos i l'ha comparat amb la generositat que demostra Convergència i Unió pactant també totes i cadascuna de les mesures d'increment d'impostos, de retallades del Partit Popular a Madrid. Constatem que CiU és generosa i pacta amb el Partit Popular que espolia a Catalunya 20.000 milions d'euros, que vol acabar amb la immersió lingüística, que suposa el concert econòmic, que vol intervenir els comptes de la Generalitat de Catalunya i que està portant el nostre país a una crisi econòmica sense precedents en la nostra història i que ja provoca que més de 700.000 persones avui estiguin sense feina i aturades al nostre país. Convergència i Unió és molt generosa amb el que és el butxí de Catalunya en aquests moments, amb el principal problema que avui té Catalunya en aquests moments. CiU és molt generosa amb el butxí, CiU és molt generosa amb aquells que espolien el nostre país, però contrasta aquesta generositat amb l'avars que són amb el poble de Catalunya, amb retallades socials, a l'educació, a la sanitat, a l'atenció a les persones, sense afrontar el problema de fons que pateix el nostre país, que és la necessitat de recuperar els 20.000 milions d'euros en espoli fiscal amb impostos que paguen els catalans i les catalanes que se'n van a Espanya i que no tornen al nostre país. Aquí és on s'hauria de ser valent, aquí és on s'hauria de batallar cada dia per aconseguir recuperar aquests recursos econòmics. Convergència i Unió ja ens fa l'efecte que pateix aquest síndrome d'Estocolm, que fa ser generós precisament amb aquell que ens espolia, que ens maltracta i que ens porta a un camí de no retorn si el nostre país no agafa la trajecte, el camí de la transició a la independència política. Convergència i Unió, Artur Mas i el senyor Oriol Pujol van reptar els partits polítics de Catalunya a que si tenien una alternativa millor als seus pressupostos de l'autonomia i la dependència, la presentessin. I nosaltres ho hem fet. Solidaritat Catalana per la Independència ha presentat els pressupostos de l'Estat propi. Ha presentat els pressupostos de l'Estat propi que, conjuntament amb la llei de transició a la independència, ens permetrien recuperar tots aquests ingents recursos que ara se'n van a Espanya i que no tornen al nostre país i que podrien, injectant-los a l'economia catalana, permetre'ns un país de benestar, permetre'ns ser un país líder de l'Europa mediterrània, un dels països més rics de la Unió Europea. Per què, senyors de Convergència i Unió, per què, senyor Artur Mas, no optem tot el poble de Catalunya per iniciar aquest camí cap a la prosperitat i cap a la transició a la independència i, en canvi, segueix optant el govern de Convergència i Unió per portar-nos de la mà del Partit Popular a la crisi econòmica, a les retallades, a la intervenció de l'economia i a la pèrdua del prestigi i de l'autoestima com a nació. Aquest és el resultat al que ens està portant avui les polítiques i els pactes de Convergència i Unió. També volíem comentar en aquesta compareixença davant dels mitjans de comunicació les respostes que hem rebut, curioses, dels afectats per la denúncia que ahir vam presentar davant de la Fiscalia pel cas Motxilles, és a dir, per aquests sobresous que es pagaven a la Diputació de Barcelona. Hi ha hagut tres dels implicats, dos perquè són denunciats i un perquè és el president actual de la Diputació de Barcelona, el senyor Salvador Esteve, que ens han respost. El senyor Salvador Esteve s'ha ratificat en què no ens volia entregar les dades que li reclamàvem perquè referia a protecció de dades personals i, per tant, vulnerava el dret a la protecció de dades personals, segons ell diu. Ahir, revisant precisament la jurisprudència del Tribunal Suprem, vam trobar la sentència del propi Tribunal Suprem on es declara que allò que es refereix als salaris públics de treballadors públics o que paguen administracions públiques, en cap cas poden considerar-se protegides per la llei de protecció de dades personals. És evident que allò que paguen els ciutadans de Catalunya i allò que es destinen els ciutadans de Catalunya per pagar els salaris públics, en cap cas poden ser considerats
dades de protecció. Per tant, una vegada més, el senyor Salvador Esteve s'excusa en arguments que no tenen cap tipus de consistència per no afrontar la crua realitat, i és que hi ha hagut un pacte per tapar-se les vergonyes entre tots els partits polítics que formen la Diputació de Barcelona, i quan dic tots vull dir tots, des de PSC, Convergència i Unió, Iniciativa, Esquerra Republicana i Partit Popular, que són els partits que van governar la legislatura passada i que governen l'actual legislatura a la Diputació de Barcelona, per no entregar aquestes dades que la ciutadania té tot el dret del món a conèixer i que esperem que la Fiscalia pugui acabar de conèixer i a través de la investigació que esperem que obri el més aviat possible. I d'altra banda, el senyor Corbacho va qualificar de broma el fet de que es demanés que s'investiguin el que són els sobresous que ell atorgava a dit a les persones que ell considerava sense cap tipus de criteri objectiu, sinó només per als criteris corporativistes del PSC que hi trobava oportú atorgar-li uns determinats sobresous, i el senyor Foguer diu que solidaritat busca petroli on no n'hi ha. Només recordar-li al senyor Celestino Corbacho i al senyor Foguer que el president, expresident Camps de la Generalitat Valenciana i el senyor Iñaki Urdangarín també deien que era una broma, també deien que era buscar petroli quan s'estaven investigant les seves il·legalitats i que molt probablement acabaran acusats de malversació de fons públics. Si ells volen continuar amb aquests discursos frívols, amb aquest cinisme i amb la vergonya que haurien de passar davant del tot poble de Catalunya pel que han fet i no volen assumir, doncs que continuïn amb aquesta actitud. Nosaltres, des de Solidaritat Catalana per la Independència, continuarem treballant perquè hi hagi i per aconseguir una Catalunya lliure de corrupció i de corruptes. Lliure de corrupció i de corruptes com presumptament són ells. Bé, davant, després d'aquestes dues valoracions que volíem fer, respondrem les preguntes que ens vulguin fer. Gràcies. Ha quedat tot clar? Molt bé. Doncs moltes gràcies. No, de fet encara no ni les hem presentat, és a dir, encara no és el moment. Primer s'ha de resoldre el debat a la totalitat. Nosaltres aspirem a guanyar aquest debat a la totalitat i per tant aspirem a que s'aprovin els pressupostos de l'Estat propi. En el cas de que no aconseguim que s'aprovin els nostres pressupostos alternatius, llavors seria el moment de presentar esmenes parcials al projecte de pressupostos, en aquest cas el del govern de Convergència i Unió i el del Partit Popular, que haguessin resultat votats d'aquest primer debat d'esmenes a la totalitat. Li hem de dir que, en qualsevol cas, si els nostres pressupostos no són els que obtenen majoria en aquest proper debat d'esmenes a la totalitat, sí que presentarem esmenes parcials. Tenim doncs, més de 50 regidors en el món municipal que ens han fet arribar les seves propostes de millora de partides pressupostàries. Estem parlant en col·lectius i organitzacions molt diversos, per tal de poder presentar aquestes esmenes parcials i mirar doncs, en alguns aspectes de poder incidir en un canvi de prioritats pressupostàries. A mi m'agradaria preguntar-li per dues qüestions judicials. Una, que l'exministre de Foment Blanco hagi de declarar davant del Tribunal Suprem, i l'altre, que estigui al banc dels acusats el jutge Baltasar Garzón. Bé, segons hem conegut, el senyor Blanco es presta voluntàriament a declarar davant del Tribunal Suprem. Tant de bo aquesta sigui l'actitud del senyor Corbacho, del senyor Montilla, del senyor Foguer, del senyor Royes, de prestar-se voluntàriament, anar a veure el fiscal i reconèixer doncs, totes les irregularitats que han comès i de passar-li tota la informació al Ministeri Fiscal perquè pugui continuar amb la investigació. Esperem que el conjunt de militants socialistes tinguin aquesta actitud de col·laboració amb la justícia perquè la justícia pugui resoldre els problemes. I la segona qüestió, quina em preguntava? El? Que hagi acabat el banc dels acusats. Bé, el senyor Garzón ja era hora que acabés el banc dels acusats. Hem de recordar que el senyor Baltasar Garzón va ser el qui va
ordenar la detenció d'independentistes catalans a l'any 92, independentistes que van ser torturats per les forces policials espanyoles, un estat espanyol que posteriorment va ser condemnat pel Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg precisament per aquestes tortures que van infringir a independentistes catalans. El senyor Garzón té una trajectòria absolutament irregular com a jutge espanyol i és normal que tard o d'hora acabi a la banqueta dels acusats. Molt bé, moltes gràcies.